cuántos años tengo. No necesito marcarlos con un número, pues mis anhelos alcanzados, mis triunfos obtenidos, las lágrimas que por el camino derramé al ver mis ilusiones truncadas, valen mucho más que eso. ¿Qué importa si cumplo 50, 90 o más? Pues lo que importa es la edad que siento. Tengo los años que necesito para vivir libre y sin miedos, para seguir sin temor por el sendero, pues llevo conmigo la experiencia adquirida y la fuerza de mis anhelos. ¿Que cuántos años tengo? Eso, ¿a quién le importa? Tengo los años necesarios para perder ya el miedo y hacer lo que quiero y siento. ¿Qué importa cuántos años tengo o cuántos espero si con los años que tengo aprendí a querer lo necesario y a tomar solo lo bueno? Josep Ponsarnau, un poeta nascut a la vora del mar, però que escriu també sobre la terra. Serveixi este recital com a homenatge a la seva trajectòria poètica i així poder celebrar tots junts el seu 90è aniversari. Senyor Josep Ponsarnau, vostè és un jove consolidat. Benvolgut Josep, com tu no hi ha ningú. Has estat home de terra, has curat a molta gent. Arribaven a casa teua a ajupir i sortien tan drets i tan contents. Tens milers de poesies dedicades a la terra, als arbres, a la pedra, a la mar i a les persones estimades. Per molts anys, benvolgut Josep. Vestides de negre i al cap mocadors. Anunciaven esparralls, serrans, rates i escrita. Però no deixes mai de mirar-me, de parlar-me, d'escoltar-me, de tocar-me. De moltes varietats, dels reguers, dolces, arbequines. Totes vivim al secà i no als prats. Coratge. Que mai ens faltin camins per recórrer, aire per respirar, ulls per contemplar, paraules per somiar. I una fulla punxeguda, una malherba en podríem dir, i arrebossada canvia de to, i una cullerada de mel, si pot ser de romaní. Josep Ponsarnau Samarra, un home de camp a un poble de mar. Esculpida la pell del color de la terra, amb tocs del salabró i l'espuma davant. Mostren la bellesa dels mots, la quietud atemporal, la saviesa per entendre. Abriga'm amb les teves mans. Barbarroig, petit i bonic ocell, inquiet i bellugades. El seu color gris, xocolata i vermell. Aquesta bella placeta, cara al mar Mediterrà i tan prop de casa teva, segur que et portarà records d'una bonica infantesa. Si se pogués retornar. Frío y calor, endeble y resistente, sin modales y por favor, ateo y creyente. Que amb paciència et va ensenyar aquest ofici tan dur de pagesia i a la terra amb tot el cor estimar. Febrosa ja no pot més i es mor d'enyora. Les brosses al voltant li mouen dansa i l'arbre es va esllanguint, plora que plora. D'aquell trenet de cremallera que pujava i baixava lentament. D'aquell gosset plantat portant una senyera. Era l'alegria de tota la gent. Castell de Sant Jordi. Avui et trobes recuperat. La teva rapissa és de color d'ordi. No és d'aquí, és d'un lloc apartat. Estimo cada dia. Tinc odi a la guerra. Estimo les coses ben fetes. Estimo les persones de bon cor. Boníssimes les de coll de dama. La seva forma és molt coneguda, molt estimada per la seva fama, d'un gust deliciós i pel molsuda. M'encanta contemplar-lo davant de casa, assegut damunt d'un tronc fort. És un seient d'olivera i això m'encanta. Les seves flors
tupides, avui són un record. Fent ratlles marcaves la terra forta, caminaves durant moltes hores cada dia. Tornaves a l'endemà amb la mateixa força i et pensaves que aquell treball no s'acabaria. Cabanes de pedra i fang, del 1780. D'aquestes ja no se'n fan i contemplar-les avui m'encanta. L'última pertanyia als anys 40. És completament de pedra seca, la mateixa bòveda l'aguanta i la porta d'entrada és estreta. Que això és la cosa, una mica el que segurament s'està murmurant una mica per aquí. D'aquí, este xiquet. Este xiquet que s'ha deixat barba. Jo soc fill de la Vicentica de Cajal, que la tinc per allí dalt, al costat. I, bueno, m'ha tocat una miqueta la cosa de presidir esta cosa que n'hem dit Ateneu Calero. I l'Ateneu Calero, una mica la voluntat que ha tingut és aplicar una sèrie de gent que té ganes de fer coses per la cultura d'este poble, des d'àmbits molt diversos, ja siga des d'igual que estem fent avui des de la poesia, des de la història i historiografia local, per la banda que m'hi toca una mica per l'estudi de lo que és la llengua del Calero. Moltes gràcies per la vostra obra i moltes gràcies a tothom per ser aquí. I ara faríem entrega. No mos ha amarrat, no mos ha amarrat. El cartell de l'acte del dia d'avui ja no posa homenatge a la terra, el que posa és homenatge a la terra. Ai, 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 ai. Pues nada. Que la hice con toda la ilusión del mundo y con todo el cariño del mundo, y por eso salió lo que salió. Felicidades. I en nom de l'Ajuntament, jo acabo de descobrir un poeta calero, molt de gust i per molts anys. Ens fa molta il·lusió que el món de la cultura a la Cala continuï en forma d'homenatge a gent de la Cala. Ara podem viatjar en 4 calerons. Quina llàstima, ara que ja soc vell, he de pujar a l'autocar i aquells maleïts escalons. Això el menjar és bo. A més, va vinculat amb el pressupost. No deixem res al plat, perquè estem pagant, caminem hores i hores fins al seu post. Quan arribem a casa diem que bé em trobo. De vegades no sabem apreciar la nostra casa a l'entrar en ella aquella nit que bé dormo. Si visqués al plaça Miró, escoltaria el remor del soroll i la maragassa. Cant al poeta i amic Josep Concernau. Tu continuaràs en l'afany d'escriure tot allò que et bull per dintre, sense rancúnies, ni recels, ni enveja. Avui t'hauré de cantar una cançó, País petit. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no he estat prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna, potser sí que exageren, tant se val. És així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els pobles tenen por
tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans. Tant se val, és així com m'agrada a mi, i no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que sempre cap dintre del cor, si és que la vida em porta lluny d'aquí. I ens fem contrabandistes mentre no descobreixin detectors dels secrets del cor. I és així com m'agrada a mi, i no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Que ningú